A continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Moltes gràcies, molt honorable presidenta, honorable conselleres, il·lustres diputats i diputades. Estic a favor que s'adeqüi la constitució dels consells de vegueries a la modificació de la legislació estatal. Crec que és una obvietat. El que també és cert que penso que s'haurà de fer un esforç, un cop s'hagin produït aquestes modificacions estatals, s'haurà de fer un esforç per explicar als conciutadans la viabilitat econòmica i política de les vegueries. A més, penso que haurem de també fer un esforç d'explicar com es coordinaran les comarques amb els municipis i entenc que s'hauria de donar més poder als alcaldes perquè puguin participar en aquests consells de vegueries i d'aquesta manera, i molt especialment en qüestió o matèria d'infraestructures. Penso que es fa aquesta modificació perquè rectificar és de savis i el que s'ha fet malament entenc que s'ha de modificar i per tant la constitució dels consells de vegueries fins que no hi hagi la modificació de la norma estatal no es podrà fer. Ara bé, també penso que es podia fer, ja que s'ha fet una rectificació en quant a aquesta qüestió de la constitució de les vegueries, podien haver incorporat la vegueria del Penedès. Es podia haver fet una rectificació de tot el que s'ha fet malament i entenc que la vegueria del Penedès, per raons històriques, per raons polítiques, per raons econòmiques, per raons culturals, per raons socials, havia d'haver estat incorporada aquí en aquest projecte de llei i no s'ha fet. I penso que això va contra la voluntat de la gent del Penedès, la voluntat majoritària. Més del 90% de la població de les 4 comarques que conformarien la vegueria del Penedès està a favor d'aquesta vegueria i per tant després d'haver escoltat el posicionament de diversos partits o de diversos grups parlamentaris que han fet referència a potser la manca de voluntat política que prosperin les vegueries, el meu posicionament serà de votar en contra d'aquesta modificació. Moltes gràcies.